Ara veureu el resultat del trencapoemes de closques, que és un joc que vam fer amb els alumnes de l'Institut Alsina. Ells escrivien uns poemes i jo feia un centó a partir dels seus poemes. És a dir, agafava un vers de cada un i construïa un poema a partir d'aquests versos. El resultat és, si més no, curiós. El meu element és l'aire. Navegant pel cel. Es pensen que tothom té diners per colònia. I estic segur que no és barat. I què faré? No et quedis en el somni de porcellana. Tots s'ho van portar al vent. En un moment de tempestat. L'espurna de la valentia és la brisa entre els arbres. Parla el temps. T'arriba als ossos. Potser en l'aire. Va arribar el bon temps. Un nou canvi. Ara ja no visc als núvols. Conec grans personatges. M'agrada el foc. Que per dins em crema. Amb seguretat i firmesa. Aquesta és la meva vida. Els xiquets de fa uns anys tenen els mateixos records. Sense tantes normes.